que les noves. Jo en Francesc, el seu fill petit. Sortim tots dos per defensar la llengua. Defensar la llengua és cosa de tots. Nosaltres hem rebut la llengua dels nostres pares, ella l'ha de rebre també i l'ha de deixar en herència en els seus fills. De vegades sembla que els menorquins estiguem més preocupats pel patrimoni, entès com una cosa física, l'arqueologia, el patrimoni històric, quan la llengua és un patrimoni més que s'ha de mantenir i hem de fer l'esforç de mantenir. I un patrimoni molt important perquè està a la base de les relacions humanes i socials i és el que dona el codi genètic d'un país que vol ser qui és. I si no la defensem nosaltres, la llengua, qui la defensarà? Per tant, ànims i suport ample per a aquesta plataforma. Ànims!